Fa 4 anys que visc aquí a Miralcamp i fa gairebé 2 anys que em vaig comprar una casa i estem en el projecte de renovació d'aquesta casa, ja que és molt antiga. Jo tenia la parella aquí a Miralcamp, treballava aquí al poble, tenia la colla aquí al poble, llavors a mi el poble m'agradava i me volia quedar a viure aquí. Aquí tinc la meva feina, tinc la meva família, el meu grup d'amics. Estar en una ciutat tan gran no tens aquest vincle perquè no tothom et coneix i és molt més difícil trobar amistats, fer el teu grup d'amics. Als propietaris que tenen una segona vivenda els diria que, sisplau, la posessin en lloguer perquè jo com a jove m'agradaria tenir l'oportunitat de trobar una casa aquí o un pis i seguir creixent aquí. Tens una casa buida? Lloga-la i dona vida al poble.